Símbol de la lluita contra la pandèmia de la diabetis de color blau, s'ha tenyit la façana de l'Ajuntament poques hores abans que aquest 14 de novembre s'escaigui el Dia Mundial contra aquesta malaltia. S'estima que una de cada dues persones que la pateix no ho sap i per això se sensibilitza sobre la importància de la diabetis, la necessitat de la prevenció, el diagnòstic precoç i el tractament. De conscienciar i desmitificar temes de què és la diabetis. Aquí es pensen, diu, ui, tinc diabetis, no podré fer, no podré anar, però en canvi, com que s'educa i se n'aprèn, es pot fer el que vulguis, un pot tenir la professió que vulgui, pot fer esport, pot fer activitats de risc. Hi ha persones que pertanyen a l'associació que han pujat a l'Everest. És important que a l'edat adulta la gent tingui un bon control i estigui anant als seus metge capçalera i sigui ell el que li doni la indicació, però sobretot des de l'edat jove. I aquí l'edat jove és quan nosaltres volem incidir en la importància del que seria una dieta mediterrània, una activitat física i conèixer que hi ha tota una sèrie d'alimentació que sempre anirà malament contra la nostra salut. Per cinquè any consecutiu, doncs, l'educació i la prevenció són les bases d'aquest Dia Mundial amb el lema Cuida't i protegeix el teu futur.